Aquests dies de Nadal al centre comercial Espai Gironès, Sa Majestat Melcior per rebre les cartes dels infants. Tots els nens i nenes que ho desitgin podran emportar-se una foto amb el rei Melcior amb l'única condició que portin un quilo de menjar per donar al banc dels aliments. La campanya solidària de Nadal que des del 22 de novembre i fins al 12 de gener impulsa el centre comercial Espai Gironès suma 36,8 tones de menjar recollides i ja s'apropa l'objectiu d'arribar a les 40 tones 10 més que l'any passat. El centre acull durant aquestes festes un gran nombre d'activitats. Ahir divendres, el cor de l'associació Can va oferir una actuació a la primera planta del centre, al costat del punt de recollida d'aliments i en el marc de la campanya que es porta a terme amb el lema «Que torni a ser Nadal per a tothom». Per consultar la programació nadalenca d'aquests dies entra a la web de l'Espai Gironès. Que més expliques què li has demanat i què li has explicat a aquest patge reial? Li hem dit? Patins de línia i una nina que plora i té xumet. I t'has portat bé? Creus que t'ho portarà? I també hem quedat per quin dia per veure'ns amb el rei? El dia 5. A Pals. I nosaltres amb què l'esperarem? Amb el fanalet. Ja ho tens fet? No. Aniràs a algun taller a fer-ho o faràs a casa amb la teva família? Sí. A casa, amb el papa i la mama, que ens ajudaran, eh? Camió de tortuga ninja. Alguna altra cosa o no? O amb això et fas pront? Encara més. Encara més? Sí. El Vectron. El no sé què. El Vectron. El Vectron i... I el pinball. I una pilota de bàsquet. Expliques què li demanes als reis? Què li demanes als reis? Atenció. Però has de cridar més, què vols? Atenció. Només això? Una bicicleta? Preparat... Una bicicleta. Una tablet. I una tablet. Una tablet taronja. Taronja, molt bé. Vull un joc, vull un mando de la Wii. També un futbolí, també un equip de música i un joc de l'hora caigo. Everybody, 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 everybody